Han passat dues setmanes, però avui Fèlix Millet i Jordi Montull ja són fora de la presó. Abans de les 4 de la tarda sortien de Can Brians 2 acompanyats per l'advocat de Montull, Jordi Pina, i de les seves famílies, després d'haver estat empresonats pel cas de l'hotel del Palau. I avui fins i tot s'han volgut dirigir als mitjans de comunicació per primera vegada des que l'estiu passat van ser acusats del desfalc del Palau de la Música. Només ho han fet, però, per expressar l'alegria de tornar a casa. Com ganes d'irme a casa? Molt bé. Molt bé, tant els interns com els guàrdies estan molt atents i estan molt bé. Què li fem, això de que la jutja el deixés com embarcat? No ho sé, jo no opino ara ja. Només opino que els peres ens han tractat molt bé, molt bé, i res més. S'ho mereixien estar aquests 15 dies a la presó? Això ho contestarà el meu abogat. Un cop han declarat tots els testimonis previstos en el cas de l'hotel, la jutgessa ha aprovat la posada en llibertat dels exgestors del Palau, ja que ara no podran influir sobre la declaració de cap dels testimonis. Tots dos han marxat cap a casa a l'espera de si el Parlament decideix finalment demanar la seva compareixença a la Comissió d'Investigació del Palau.